Vale. Per començar, no sé si recordeu l'Arnau, que va estar xerrant també abans d'ahir sobre l'estany de Sant Maurici, la Bassanera i tot això. Veieu aquella boia, aquella boia que hi ha allà baix de tot, vermella? Aquella boia és del grup de l'ACEN. O sigui, és una boia que té uns sensors posats, que és el que explicàvem l'altre dia, amb temperatura en profunditat, oxigen i pH. Està tot allà posat. Vale? Llavors, ara el que vull introduir és, el 2013 vam venir aquí a l'estany i vam treure uns cores sedimentaris. Uns cores que arriben fins als 9 metres de sediment. Que estan, estan extrets d'aquest costat d'aquí, quan us passi el mapa el veureu, estan extrets d'aquí. O sigui, el que seria una mica enfront de la boia cap aquí. Vale? La peculiaritat que tenen aquests cores és que veiem, o el registre mostra, que a Sant Maurici hi ha sediment proglacial. Sabeu què és el sediment proglacial? No, vale, m'explico. Sediment proglacial és el sediment que es deposita quan la glacera comença a retrocedir. Vale? O sigui, la glacera que hi hagués aquí darrere de la valla aquesta d'aquí, quan anava retrocedint, anava deixant un sediment característic fi que hi ha aquí al fons. Llavors, després comença a aparèixer tot el sediment originat durant el començament de l'Holocè, vale? I de cop hi ha un hiatus. No sabem encara per què. Vale? Jo intentaré explicar-ho avui, les idees que tinc per què pot passar aquest hiatus. Vale? Hi ha un hiatus de 5.000 anys al core. Vale? Després tornen a aparèixer unes altres fàcies noves, que són sediments orgànics però amb moltes macrorestes, com si fossin avingudes, vale? Perquè són 2 metres de sediment en 400 anys. O sigui, són pulsos de pum, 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 i tota l'estona així. Torna a haver un altre hiatus de 3.400 i torna a reactivar-se la sedimentació a 1.600 anys, i llavors ja des d'allà fins a l'actualitat. Doncs tenim 2 hiatus a l'estany. I quin problema tenim? Que no sabem l'origen d'aquests hiatus. I això és el que intentarem explicar-vos per què passa. Vale? Quan vaig veure que hi havia aquests hiatus, vaig pensar, l'estany de Sant Maurici mai ha estat així. O sigui, es va repressar el 53 i quan es va repressar va guanyar molt nivell. Llavors vaig tirar enrere amb el temps, amb fotografies aèries, per veure com era l'estany de Sant Maurici al passat. Vale? I buscant per internet vaig trobar... On surt? Aquesta. Epa, luego lo cojo. Vaig trobar aquesta foto d'aquí. Vale? Això és l'any 1900, ara la passo. Això és l'estany de Sant Maurici l'any 1900, vale? Perquè veieu, ara no entenem quina és la grandària d'aquest estany, però això és l'estany de Sant Maurici, el real. Vale? Si ara us poso en la foto aèria del 46, vale? Que és aquesta d'aquí, vale? Que és el que us mostrava abans. Aquests dos aquí són els cores, aquests 2 punts verds són els cores, això és la boia, vale? Això està posat, heu de visualitzar-ho, costa una mica veure-ho, així, vale? En planta, la boia, els 2 cores en aquest costat, i això d'aquí és el petit estany de Sant Maurici a l'any 46. Aquesta taca blava és l'actual. Veieu la diferència, no? Vale? Sí, és un bon tros. Si visualitzem el mapa, o sigui, l'antic llac amb l'actualitat, molt probablement l'estany arribava d'allà, o sigui, feia el límit amb aquests blocs, o sigui, amb aquest massís de roques que tenim aquí, que són esquistos, vale? Venia per aquí, i ja arribava quasi pel mapa on està la boia. No arribava més allà. Fins on està la boia, fins aquí.
aquesta distància d'aquí, uns 250-300 metres, no el quilòmetre llarg que té ara, vale? Perquè veieu la diferència de volum. Vale? Llavors, què passa? Que aquests cores que tenim situats en aquest marge d'aquí, de l'estany, probablement, degut a les dimensions del llac, estaven molt afectats per el que és el nivell del llac. Llavors, és degut possiblement que el core que tenim al hiatus de 1.500 anys, vale? Que tenim aquests pulsos bruscos de recuperació de l'estany, vale? Que ve d'un efecte climàtic anterior que també explicaré ara, vale? Quan tenim aquest hiatus de 1.500 anys, 2.000 anys, és que a aquesta zona d'aquí hi hagués un canvi climàtic, o sigui, un canvi mediambiental que fes que el llac baixés el nivell. Com ho sabem això també? A part de la batimetria, que és el que explicaré com ho aconseguiré matemàticament, les diatomees, que va estar dient alguna cosa així per sobre a l'Arnau, en aquest punt està mostrant diatomees bentòniques. Diatomees bentòniques en aquests cores, situats on estan, dius, pues hi havia plantes. Hi havia plantes i hi havia plantes que estaven arrelades. Una planta arrelada, pues, aquí no les veiem actualment. No veiem macròfits al voltant del llac, però sí que hi havia, perquè al registre sedimentari apareixen aquests macròfits, apareixen les diatomees en aquesta situació que necessitaven tenir macròfits per viure, i diem, doncs, els 2 metres d'aigua, com a molt, aquí, en aquest període. Llavors, és molt probable que entre 3.400 i 1.700 anys, un desnivell d'un metre, metre i alguna cosa d'aigua, per la informació que ens donen les diatomees, és probable que baixés. Hi ha una petita sequera, entorn a aquests 3.000 i 1.700 anys, que baixa el nivell i provoca que no tingui aquesta sedimentació. Ja tinc ficat les mans. I no hi hagi aquesta sedimentació. Llavors, què passa amb el gran hiatus de 5.000 anys? Aquest és el gordo. Vale? Simplement és que quan arriba l'òptim climàtic, que són entorn, o sigui, el core arriba la part de baix està datada fins a 9.100. Vale? A partir de 9.100 hi ha un hiatus i comença una altra vegada a 4.000 anys. Ens falten aquests 5.000 anys. Molt probablement, quan sedimentava, una part sí que hi és, o hauria d'haver-hi 7, que serien els 7.000 i pico, 8.000 anys, però quan aquestes fàcies noves que sedimenten entorn a 3.400, 4.000 anys, que són 600 anys, 2 metres de sediment, són fàcies de pulsos. Molt probable, va haver-hi un efecte de sequera, que segurament hi havia una part que també va baixar el nivell del llac i no hi havia aquest registre, que seria 5.000, 6.000 anys, és possible, però la part que no trobem, que seria els 7.000 o els 1.000, la va netejar, la va erosionar aquests pulsos de moviments d'inundacions. Llavors, amb les diatomees podem arribar a calcular, o sigui, podem fer una estimació del valor que hi havia d'aquest desnivell de l'aigua, però amb batimetria, utilitzant un mapa batimètric que tenim de l'estany, que és de tot l'estany, una mica dolent, però és el que tenim, més el punt, o sigui, l'alçada de la columna d'aigua en el moment del sondeig, podrem fer càlculs per estimar realment quin era el volum de l'aigua de l'estany, del 46, o sigui, previ a la construcció de la presa. I aquesta és la idea. Que ha d'estar, doncs això, i després buscar on està realment el centre de l'estany. On està el real, perquè clar, la idea és que de cara al futur poguessin tornar a venir i dir, vale, si sabem que el centre està aquí, per posar aquí davant de la presa, punxem allà a veure si trobem tot aquest sediment que hem perdut. És el que no tenim més. És a dir, sí, bueno, això és el... No, això, si voleu veure, aquest és un mapa LIDAR de la conca, on està situat el llac de Sant Maurici actual, el del 46,
i el punt de la boia i els sondejos. Com podem veure, és que la diferència és molt gran. I tota aquesta zona d'aquí enfront és el que deia també la Judit, que parlava de la sobreexcavació de l'estany. Doncs és això, o sigui, des d'aquí cap aquí endavant, molt probablement jo no punxaria aquí davant, perquè està tot remogut, aquí he perdut material. Sí, però aquí es va excavar per fer fondària. Llavors jo he perdut material. A part de que està, si mirem aquí hi ha rebliment ja. O sigui, hi ha material que ja està a sobre, que ja no m'interessa. Si hem d'anar a buscar per aquí enmig. O sigui, es va sondejar allà, hem de venir a buscar, jo què sé, per aquí, o sigui, cap al centre d'aquesta zona d'aquí. Veure on estava realment el depocentro de l'antic ja del 46, on era. De manera que poguéssim trobar tota la que és la seqüència contínua de l'estany. I quan tingueu el testimoni de sediment, diguem, un registre continu, quina idea teniu? O sigui, què voleu estudiar en aquest sediment? Sí, jo principalment el que faig són paleoinundacions. Vale? O sigui, tot això de la batimetria, tot això és una reconstrucció a més per entendre com funciona l'estany. Vale? Per què tinc aquests hiatus? Perquè jo faig paleoinundacions. Per mi el que m'interessa són aquestes inundacions de 3.400 a 4.000, que són pulsos de capes que venen, però és que són claríssimes. Venen unes sorres molt carregades amb matèria orgànica que venen trossos de fusta, una pinya, etc. O sigui, és que és impactant perquè veus 2 metres de sediment, 400 anys. I són pulsos grans. I després, cap amunt, hi ha més. Hi ha més inundacions, però ja són més capetes més així. O sigui, per exemple, tenim per datacions, tenim molt ben registrat a la venda de 1342-43, que sembla ser que està associat a un terratrèmol dels Pirineus, que pogués haver-hi una revolució del sediment i tinc una capa que són 20 centímetres, 2 anys. I per datar què ho feu amb el plom 210? Amb el plom 210 només pots datar els primers 20 centímetres. A partir d'allà, carboni 14. Amb carboni 14 pots datar, ja siguin, per exemple, trossos de fusta, pol·len, sediment total, diferents coses que després agafes el que t'interessa. Bueno, bàsicament, que tingui una seqüència contínua. Però és que hem datat tot el core i vam dir, mira, només teníem 3 datacions a l'inici, que això ja està publicat, teníem només 3 datacions entorn a 3.400 i 4.000. Vam dir, anem a datar-ho. Tot lo de dalt, li van fer 10-15 datacions més en aquests primers 4 metres, a veure si el hiatus és un error de les datacions. Perquè com són inundacions, a veure si datant més mostres surt una altra cosa. No, l'hiatus surt, o sigui, hi ha l'hiatus. Un hiatus de 1.600-1.700 anys, que està això enllaçat amb el que és el fenomen molt probablement de desnivell de l'aigua associat al canvi climàtic. Digues? Sí, un parell de preguntes. La primera és en els acerats basals. Sí, a la base de tot. Sí, entenc que són de fa 9.000 anys. No, la base no la podem datar. Bé, els nivells aquests de fa 9.000 anys, Sí. quin tipus de vegetació hi ha? I després ja et faig la segona i així. No, el tipus de vegetació, ja tenim el registre polínic de tot el core, de Sant Maurici. Que això va estar explicant l'Arnau l'altre dia i no es veuen variacions grans que dius, mira, ara mentre la bètula, pum, desapareix el pi. Gramínies. No es veuen canvis, o sigui, és com una cosa superprestila, l'estany de Sant Maurici en tema de vegetació. No es veuen canvis que diguis, no. No, jo t'ho pregunto perquè aquí, per exemple, des de fa 10.000 anys, Sí. hi ha grups humans caminant i fent coses. Sí, però... Quina vegetació d'abans de fa 10.000 anys? Abans de 10.000? Sí. I no hi ha variacions entre abans? No. O sigui, no sabeixen que diguis, mira, aquí hi ha la tala brutal i desapareix, no sé, una cosa, o apareix l'oliva. I microcarbons? Microcarbons hi ha entorn a, crec pel core que vas veure, és que no tinc el gràfic, no me l'han passat. Tinc la informació que vas veure al PDF.
I pel que vaig veure hi ha microcarbons que sorgeixen entre 3.000 i 4.000 anys. O sigui, on tinc aquestes inundacions fortes hi ha microcarbons, hi ha els grans de microcarbons i apareixen allà. Però que no apareixen. I jo tinc el core, pel que jo he vist amb diatomies i coses així, puc posar amb el dit on comencen a aparèixer la matèria orgànica. Perquè per sota els anàlisis no donen matèria orgànica. Llavors jo puc posar, datat en torn a 10.600, 10.700, por ahí va. Por ahí va. Quan apareix la matèria orgànica aquí. Però clar, per sota tinc un core de 1,5 metres només de farina glacial, que es diu. I la qüestió és que són farina glacial rica en carbonats, que són tota la zona que ve per allà. Sí, tot el core és ric, només allà és ric en carbonat. Tota la resta del core és rica en el que és el granit o el granitoide, però només aquella base de farina glacial és rica en carbonat. És a dir, és el carbonat erosionat que venia d'allà, que neteja el carbonat que està allà. I em deposita baix a tot una capa d'1,5 metres de carbonats, de farina glacial. I a partir d'allà, comença tota la resta. ¿Heu comparat con los corets que se van treure del Llibretat? Si hi ha diferències o no? No ho hem comparat encara, perquè com estic buscant per inundacions, no he fet encara una comparació per veure què hi ha a Llebreta o què hi ha al redor o què hi ha... no sé on. Només és que ara mateix, que això l'Arnau tampoc ho va dir l'altre dia, hem fet la descripció de Bassanera. La descripció de Bassanera té una similitud molt gran a Sant Maurici, els primers 4 metres. Això, el meu cap és, Sant Maurici té un aspecte molt semblant al que era Bassanera, o és el que és Bassanera, pel que heu estudiat Bassanera. Aquests nivells de 3.000, 4.000, un mil·lenni abans, que trobeu microcarbons, penses que aquestes inundacions poden tenir a veure amb certa deforestació a l'entorn, als voltants d'arbres? Però és que si fos deforestació, allà sortiria una disminució d'algun tipus d'arbre, i no hi és. És a dir, és que si hi hagués una deforestació, veuries una baixada d'un pic d'algun tipus d'anàlisi del pol·len, no ho entenc, del pol·len no soc, o sigui, diguessis, mira, que em baixa la bètula, que em baixa no sé quins són les espècies que han sortit, però és que pel que m'ha dit el Valentí, que és el que ha fet l'anàlisi del pol·len, allà, o sigui, és que Sant Maurici no mostra canvis. Per tant, si entre 3.400 i 4.000 que apareixen els carbons i hi ha una disminució d'algun tipus d'espècie d'algun arbre, diries, vale, és que hi ha una deforestació, ja s'estan cremant, etc, etc. Però no. O sigui, són microcarbons que apareixen. Per què? Ni idea. No sé, no puc dir més perquè no tinc ni idea d'això. Alguna pregunta més? No? Doncs comencem a pujar.